Bé, bon dia. Estava comptant, diria, que des de que soc secretari general, si comptem, si el mes de vacances no el comptem, ens hem vingut un cop per mes a Lleida per una cosa o una altra, i havia vingut moltes vegades més abans, i és una unió, un territori on m'hi sento molt a gust, perquè, bueno, primer, Castro, ni con nocturnidad ni con alevosía. Primero, lo hice de día. Segundo, si recuerdas la reunión que hicimos de candidatos, que no la explicaré aquí, ¿no? Explican, dije que habría sorpresas y que gustarían, ¿no? Por lo tanto, también iba por allí, había pistas. Se lo propuse después, ¿eh? También es verdad, ¿eh? Eso también, ¿eh? Però bé, bromes a part, jo crec que la UGT de Lleida, no? Per tant, UGT, Unió, Sindicats, és la demostració de la constància de la feina ben feta. A Lleida, a part, sobretot en aquesta última època, hi ha hagut una cohesió interna molt important sumant, i al mateix temps és una organització que millora constantment. Que millora constantment en representació sindical, és del lloc de Catalunya que percentualment, no sé si les Terres de l'Ebre hi ha una mica més de diferència, però crec que és Lleida, percentualment es guanya més de diferència a Comissions Obreres, a eleccions sindicals, i això és constantment. En número absolut a Girona, per això, que tampoc no. Però és... És un element de... A Girona hem anat guanyant i perdent, a Lleida és un exemple. I és un exemple. És un exemple de model sindical, de treball, perquè si hi ha millor resultat d'eleccions sindicals, perquè a vegades el difícil és mantenir. Arribar a ser primera força pots arribar-ho, però després s'ha de mantenir, s'ha d'allò, malgrat company Jaume, que ens coneixem de moltes batalles. I amb això, de les eleccions sindicals, com que ho has dit abans, ja li dic, mira, em sembla que li faré un mig tasca al Jaume de Bonrotllo, perquè com que fa anys que ens coneixem, jo vaig començar a l'UGT fent eleccions sindicals, i després, els anys que hi he estat a Girona. I és veritat que hi ha coses que s'haurien de, segurament, canviar, però jo crec que fins que no canviem la llei hem d'apostar al màxim per aquesta llei de representació sindical. Si els sindicats no ens han fet desaparèixer del sistema, és per la representació que tenim a les empreses. És pels delegats i delegades que cada cop ens voten. Que és veritat que en la petita empresa s'haurien de poder mirar de fer altres coses? És possible, però és difícil. I per tant, mentre no hi hagi canvi, jo prefereixo tindre un delegat en una empresa que no tenir-lo, perquè moltes vegades només el fet que hi hagi delegat ja fa que l'empresa truqui la gestoria per veure com ha d'aplicar el conveni. Per tant, entenent part de la reflexió que fas, part a vegades de les batalles inútils i de les putades que ens fem. Però és cert que ens voten cada 4 anys. Comissions Obreres i la UGT, en aquest procés d'eleccions sindicals que hem acabat, només hem perdut un 1% o un 1 i pico en presència de representació sindical. Em sembla que hem passat del 84 i alguna cosa al 82. Això vol dir que, malgrat allò de si vindran els somos, de si la CGT, si som la casta, no sé què, no sé quantos, la gent ens ha votat i ens ha revalidat. I per tant, el model de sindicalisme de classe, de la unitat d'acció que representem les dues organitzacions, jo crec que ha passat el seu examen i la seva revalida. I per tant, és com ho fem més fort. I finalment, Jaume, hi ha una dita en castellà que diu que no hi ha dos sin tres. Per tant, vés a saber si aquest no és el darrer discurs que fas com a secretari general de Comissions Obreres a Lleida. I bé, entrant a la part del que volia dir també. Bé, primer de tot, a la nova executiva, al José Luis, a la Demelsa, al Ramon, a l'Isabel i a l'Eva. Teniu un repte important, el que situava abans. Poder seguir continuant que l'UGT de Lleida sigui un referent pel conjunt de l'UGT de Catalunya i sobretot per la gent que representeu, que són les treballadores i treballadors de Lleida. Jo crec que heu combinat la renovació,
amb l'experiència i que tindreu, evidentment, tot el suport del Secretariat Nacional de Catalunya perquè puguem anar endavant. I com vaig dir l'altre dia al Congrés de la FICA, doncs a la Núria no us la tornaré. No. Ja ho tenia bastant clar pel temps que feia que ens coneixíem, però en el mig any doncs, que portem en el Secretariat Nacional de Catalunya, jo crec que aporta doncs, el que tenia que portar, no? Que és una persona que sap cridar les manifestacions i que sap escoltar les reunions. I aquest és un valor que a vegades doncs, la gent crida molt a dintre i es manifesta poc a fora en la majoria d'organitzacions. No? I per tant, aquest valor a portar de construcció, de suma, de l'experiència de saber el que és picar pedra, perquè per molt que hagis estat secretària general d'una unió, saps que ser secretària general d'una unió de territori no és una cosa pomposa només d'anar d'acte en acte i de discurs en discurs, sinó que és picar molta pedra, i per tant aquest valor de conèixer l'organització jo crec que és la suma, que és el que més estem intentant fer la UGT de Catalunya, en tot el procés de renovació, de nova estructuració de les federacions, de construir una nova organització dintre de la nostra història. Perquè nosaltres, que venim de molt lluny, de 125 anys d'història i més, sempre ens hem anat renovant, perquè si no, no existiríem. Si no fóssim una organització que és capaç de donar resposta sindical al centre de treball, a la persona que l'han putejat i dels locals de l'UGT, que no té representació sindical, si la gent ens segueix votant a les eleccions sindicals, si tenim més de 100.000 afiliats al conjunt de Catalunya, que com dic jo, només ens guanyen el Club Super 3 i el Barça, que en voldríem molts més, però que som de les grans organitzacions d'aquest país, és perquè sempre ens hem sabut adaptar a les noves realitats. I les noves realitats d'ara són molt dures. Són molt dures perquè mentre ens diuen que l'atur creix, perdó, que l'atur es redueix, que el PIB creix, que les exportacions creixen, al mateix temps no ens diuen que l'explotació laboral també creix, que les desigualtats cada cop són majors, que el fet de treballar no és motiu de sortir de la pobresa. I aquestes són les dues grans cares de la crisi econòmica. I no en podem treure ni una ni l'altra. Nosaltres reconeixem aquelles bones dades macroeconòmiques que surten, perquè són certes. El problema és que els altres no reconeixen i miren cap a un altre costat, cap a les situacions d'explotació laboral, cap a les situacions de pobresa, com avui, per desgràcia, doncs tenim dues imatges molt gràfiques i molt dures, les d'avui. Fins i tot abans els mitjans de comunicació, quan em preguntaven, els he dit, escolteu, jo el que dic és no vull frivolitzar en les imatges, i sobretot en les imatges crues, no? Avui tenim la dona que s'ha mort per l'espelma, que ha anat al pis, i al mateix temps tenim un camió que ha arribat a l'empresa Mango i que quan l'han obert, que venia de Tunísia, han trobat a 10 persones allà dintre, que estan bé de salut, per sort, que no saben ni de quin país venen. Clar, això passa avui aquí, eh? Això no passa a no sé quin país del món, eh? I aquestes imatges, que espero que no se'n faci reality show, sinó que serveixin per prendre mesures, com va passar allò del nen mort a la platja, però la política contra els refugiats segueix, serveixin perquè veritablement es facin polítiques. I que per tant aquelles fotos i aquelles imatges que la política no les vol mirar perquè sap que no té respostes fàcils de titular, sinó que falta polítiques, un mínim i ho facin, perquè aquesta és l'obligació. Que evidentment arreglem Espanya, Catalunya, el món i part de l'estranger, evidentment. Però que el mentrestant de la gent que sobretot passa per situacions d'exclusió social i de pobresa es pugui lluitar. Es pugui lluitar i es pugui fer. Aquesta setmana estem en plena setmana de convocar la mobilització que tenim dissabte per als pressupostos socials. En un moment que estem també de negociació intensa, com deia abans el company de Lleida Social, de la renda garantida de ciutadania.
que jo la veritat crec que l'aconseguirem. Està en un moment dur, tens de negociació, però crec que és possible un acord. I d'una cosa sòlida, que veritablement aquella gent que no té res tingui alguna cosa per poder arribar a final de mes. Però al mateix temps vam tindre una reunió, Comissions Obreres i UGT, amb el govern, parlant de la fiscalitat. I clar, hi ha coses que com que l'aritmètica parlamentària no ho permet, no se'n pot parlar. És a dir, podem debatre i podem opinar de l'impost de les begudes ensucrades i no podem parlar de l'IRPF i dels trams fiscals, si els ampliem, si els baixem. Jo crec que aquest és un moment, fins i tot per les situacions de pobresa que tenim, d'emergència social, que és un moment d'excepció, si, fins i tot si fa falta, per fer un acord fiscal d'excepció. I que en aquests moments la gent que té més, que pugui donar, pugui pagar més per poder pagar una renda garantida de ciutadania, per poder lluitar contra les desigualtats i, per tant, per què no podem tocar l'IRPF o l'impost que sigui. Nosaltres creiem que aquest és clau, perquè els pressupostos no només vindran de si hi ha més activitat econòmica o no, que n'hi ha més, però si després no es recapta i no es recapta bé i a sobre hi ha frau fiscal, doncs difícilment tens uns pressupostos que no arriben. Pagar una renda garantida de ciutadania no és tan car. Ara el que proposen és passar de 100 i pico milions a 200 i poc. Això pel primer any. Si en tinguéssim 500 o 600, que són molts per nosaltres, però des d'un punt de vista d'un pressupost de recaptació d'impostos no és tant, és la diferència que hi ha del que es cobrava abans de l'impost de les successions i ara no es cobra, es podia fer front a una realitat així. I per tant jo crec que la política ha de fer front a aquesta realitat de desigualtats. Però al mateix temps, com que sabem que la política, doncs això no hi està gaire pel tema o en la intensitat que hi està, el nostre model de sindicalisme, com hem decidit en els congressos, ha de passar a l'ofensiva sindical. A l'ofensiva sindical per la derogació de les reformes laborals. Les reformes laborals són les lleis que en el menys temps possible han portat més precarietat, més explotació i més desigualtats a la nostra societat. Perquè ara l'explotació laboral és legal. Ara, sigui en les cooperatives del sector càrnic, però sobretot en les empreses multiserveis, que poden pagar un 30 i un 40% menys del que marca el conveni col·lectiu del sector, això és legal. I per tant, si tu pots cobrar un 30 o un 40% menys legal, vol dir que l'explotació laboral és legal. I per això, quan diem derogació de les reformes laborals, estem dient això. Perquè aquesta reforma laboral és la que està provocant que hi puguin haver treballadors pobres. El 2007 no hi havia treballadors pobres. Per molt que tinguéssim una feina putejada, mal pagada i en no sé quantes hores, malament, però arribàvem a final de mes. I ara no. I això és reforma laboral i és un abús de la sortida de la crisi que només està beneficiant els SICs. Però al mateix temps tenim que si estem en recuperació econòmica no hi ha polítiques de recuperació econòmica en el sector públic. Treballadores i treballadors que no només se'ls ha retallat un 25% del salari, que també, sinó que se'ls han precaritzat les seves condicions. En ritmes de treball més elevats, perquè clar, si no es substitueixen les vacants, si no es creen noves places, si és en un moment en què tenim més problemes socials i tenim menys gent per tractar les polítiques socials, doncs s'està precaritzant el sector públic i no es fa. En un moment en què per a vegades un exercici major, potser de responsabilitat, durant la crisi econòmica hem negociat expedients de regulació d'ocupació, hem negociat reducció de jornades, esperant que quan entréssim en el procés de sortir de la crisi hi hauria la gradualitat del retorn de tot allò que se'ns havia retallat. Algunes qüestions negociades per salvar llocs de treball, altres imposades per la legislació. Doncs no, ni el sector públic en els seus pressupostos, ni les empreses privades, que potser no van bé, però van millor que l'any anterior, aquesta part de millor s'ha de redistribuir entre els treballadors i treballadores. Si no és que només ens volen per treballar i no ens volen per consumir.
I per tant ens volen convertir en una maquila del sud d'Europa en què anem a treballar, si no arribem a final de mes, és el nostre problema, perquè els productes que ells fan els vendran a l'estranger però no voldran que nosaltres comprem perquè no els podrem comprar. I per tant, si no els podrem comprar, no hi haurà mai la recuperació econòmica i no tornarem al procés de recuperar de les desigualtats. I mentrestant, a l'atac al sindicalisme, a l'atac que han intentat destrossant la negociació col·lectiva. La negociació col·lectiva, mentre que la reforma laboral ha estat la llei que ha portat més desigualtat i més pobresa en el nostre país, la negociació col·lectiva és la que al llarg del temps ha portat més riquesa al nostre país. Perquè si voleu, de 2% en 2% d'increment salarial, o 3 en algun moment, al llarg de tots els anys, d'anar reduint, encara que fossin 10 hores en còmput anual, de situar mesures de prevenció i d'igualtat i de formació, la negociació col·lectiva, allò que hem negociat nosaltres, els sindicats, amb les patronals, és el que sostingudament ha portat més riques en aquest país. No hi ha cap altra llei, perquè si no encara estaríem cobrant el salari mínim interprofessional. Estaríem treballant 40 hores o més. I això, si no és així, és perquè hi ha una negociació col·lectiva. I l'atac amb les multiserveis i amb d'altres que es fa és per destrossar aquest progrés econòmic. És cert que a Catalunya hem aconseguit parar l'ultraactivitat. En aquests moments a Catalunya no hi ha cap conveni amb l'ultraactivitat. Però també és cert que a altres llocs de l'Estat això no és així. I que ara ho hagin parat no vol dir que ens la fotin més endavant i ens puguin modificar una llei. Però mentre que hem parat l'ultraactivitat, no hem parat el bloqueig de la negociació col·lectiva. I per tant, la negociació col·lectiva molesta. I molesta la negociació col·lectiva i molesta la mobilització. Per això fa la reforma laboral, per destrossar la negociació col·lectiva i les condicions de treball. I per anul·lar les mobilitzacions fa la llei Mordaza o tenim més de 300 persones encausades per exercir el dret de vaga. I aquesta realitat és la que cal girar. I davant d'aquests moments difícils és com té més sentit que mai el sindicalisme. Sempre té sentit. Però els moments de recuperació econòmica, doncs segurament ens dedicaven més a fer altres propostes positives, debatre, i ara l'urgència de la precarització, de la destrucció de llocs de treball, a l'assetjament que hi ha hagut contra el sindicalisme, especialment el sindicalisme de classe, ha fet que a vegades els nostres dubtes de que això es pot canviar els tinguéssim. Doncs aquest procés congressual ha de servir per agafar la força necessària perquè la recuperació econòmica, si n'hi haurà, serà perquè el sindicalisme la guanyem. I per tant, amb un model de sindicalisme molt més arrelat a les nostres realitats. Amb un sindicalisme clar, un sindicalisme que la gent treballadora ens entengui. Nosaltres no hem d'acabar ni amb el tertulià ni amb el polític de torn, buscant les paraules com més maques millor i com més llargues millor. Un missatge clar, clar a la gent treballadora que som nosaltres i que nosaltres el representem. Un sindicalisme autocrític, perquè és cert que no tot ho hem fet bé en aquest procés de crisi econòmica, tant des del punt de vista intern com segurament de certes coses d'estratègia sindical. I és aquesta autocrítica la que ens ha de fer ser més forts. Un sindicalisme de contrapoder. Nosaltres anem al diàleg social i a la negociació per modificar les condicions de treball i de vida de la gent. Si en el diàleg social no es modifiquen les condicions de treball i de vida de la gent, no hi fem res. I aquesta és una de les experiències que ens dona la crisi econòmica. Hem signat acords que no s'han complert. I a sobre, després els dolents som nosaltres quan el que l'ha incomplert és l'altre. Però al mateix temps un sindicalisme que vagi contracorrent, que digui no quan s'ha de dir no i que digui sí quan s'ha de dir sí, i que tingui la valentia d'enfrontar-se als poderosos. Perquè sabeu que els peixos que segueixen la corrent són els peixos morts. Els peixos vius són els que van contracorrent. I per tant, anar contracorrent ara vol dir un sindicalisme més ideològic.
un sindicalisme d'arrel republicana, amb un objectiu clar, que no pararem fins que totes les famílies tinguin feina, excepte la família reial. Un sindicalisme ideològic, com us deia, que puguem recuperar les paraules que ens han robat, que puguem tornar a parlar d'estat de benestar i no de troika, que puguem parlar de justícia social en lloc de retallades, que puguem parlar de fraternitat entre els pobles en lloc de parlar de les polítiques contra els refugiats o del TTIP. Un sindicalisme que torna a situar veritablement que hi ha rics i pobres, i que hi ha opressors i hi ha oprimits, i que les desigualtats cada cop són més grans, i que, per tant, la lluita de classes existeix i ara és més necessària que mai per lluitar contra totes aquestes desigualtats. I aquest sindicalisme, que és el sindicalisme que portem fent des del nostre fil roig d'allà el 1888, escolteu, la UGT, reunida segurament a Lleida, per allà el 1900 i pocs, sindicalistes de l'UGT, boixos ells, i de Lleida, imagineu-vos les dues coses juntes, amb més bojos de Barcelona, de Madrid i d'altres llocs, van aconseguir les 8 hores amb la vaga de la canadenca i totes les conseqüències. Us pensava, què pensaven aquella gent? Era un impossible aconseguir les 8 hores. Segur que un sindicalista de la UGT devia entrar per allà a l'abril del 31, més o menys, a l'Ajuntament de Lleida, i es va proclamar la República. Us pensàveu que aquella gent treballadora el 1930, a l'abril del 31, aconseguirien la República? Tan negada i tan amagada quan ha estat un dels moments més gloriosos de la nostra història, en educació, en drets socials. I així es podem anar fent el fil roig dels nostres sindicalisme de la UGT i també amb altres organitzacions com Comissions Obreres amb 50 anys. És la gent treballadora el que ha anat aconseguint les grans millores, i segur que molts dels que hi éreu a la part més tardana del franquisme també veieu difícil. És veritat que es va morir al llit, no? Políticament també, vull dir, i no es va morir políticament d'una altra manera. Però us ho pensàveu, els que hi éreu? Doncs segurament sí. I era un somni d'aquells que semblava que no podia ser. Doncs és això el que hem de tornar a recuperar. Que ara, en aquests moments de crisi que ens ha tocat viure, el nostre paper és clau. El nostre paper de dignitat, de defensa de la gent treballadora, de millora de les conquestes socials, és clau i és necessari. Aquesta organització és la que ha fet al llarg de la història, de totes les coses impossibles, realitats concretes de millores de drets socials i de llibertat. I això no ens ho trauran mai. Aquesta organització, l'UGTisme, és algo més que sindicalisme. L'UGTisme és una manera d'entendre la societat, de viure-la, de comprometre's. Una organització que venim gent d'orígens territorials, polítics, ideològics, diferents, i que hem aconseguit que la pluralitat no dilueixi el discurs, sinó que tinguem uns dels discursos més contundents i clars que hi ha en aquests moments en aquest país. Quan en teoria pluralitat sempre ho diuen a diluir. Però l'UGTisme també és el respecte a les idees dels altres, el sumar, el defensar aquell que no el defensa ningú. És aquest model d'UGTisme que no creu ni en el discurs de la por, ni en el discurs únic, ni en el discurs de quan pitjor millor, sinó que cada dia s'arremanga per aconseguir la millora d'aquell treballador, però al mateix moment per transformar la societat. És aquest sindicalisme, aquest UGTisme, el que cal que ens tornem a reinjectar, si és que se'ns havia desinjectat el fil roig que ens fa la transfusió d'aquella sang roja, que hi ha millor
que portar la dignitat a la gent, que defensar la democràcia, la justícia i la llibertat de la gent treballadora. Moltes gràcies i visca la UGT.